per a mi és un honor encapçalar la llista dels socialistes per Castelló. Gràcies a tots els que esteu ací, representants de distintes entitats, sindicats, i a tots els que heu volgut esta vesprada compartir nosaltres l'emoció del punt final i el principi d'una altra història. I Amparo, si estan fent la campanya bruta que estan fent és perquè me tens que creure. Vas a ser alcaldessa de Castelló. Me tens que creure. Comencem mal. Comencem mal si no me creus. Tu creu-me, vas a ser alcaldessa. Com van a ser alcaldes tants de companys i companyes que estan ací? Perquè sabeu per què estan ací? Estan ací perquè volen arreglar les coses. Volen començar a arreglar les coses que ha destrossat la dreta. I altres, com José Benlloch, volen continuar fent una tasca ben feta durant tot aquest temps. Per tant, hi ha una gran diferència. Hi ha una gran diferència. Estos que estan ací, bona gent, venen a la política a intentar aportar el que poden a la política. El seu treball, la seva manera de ser, tot el millor de si mateixa. Altres han anat a la política i s'han emportat tot el que han pogut des de la política. Aquesta és la diferència. Mireu, a mi me produeix una especial emoció tancar aquesta campanya en Castelló. Jo no he tingut cap dubte en cap moment que m'anava a presentar per Castelló. No l'he tingut en cap moment. Fa molts de mesos m'ho van preguntar i jo vaig dir que, efectivament, si jo soc de Castelló, he de presentar-me per Castelló. I també és veritat que no soc el primer candidat a president de la Generalitat que se presenta per Castelló. Pedro Gozalvo també ho va fer. I gràcies, Pedro, per estar ací. Gràcies pel teu exemple. Però no sabeu el lío que han armat. No ho sabeu. Si mireu els diaris de València pareix que hagi passat una cosa terrible, no? I fins i tot el senyor Fabra diu que és una ocurrència. És una ocurrència presentar-se per Castelló. Però quin problema té el senyor Fabra en Castelló? Pot ser que el coneixen massa? Aquest és el problema de Fabra, que el coneixen massa en Castelló. Aquest és el seu problema. Però ho tindrà que explicar-ho. També hi ha una altra cosa que pot ser possible, no? Que és que ni ell mateix vol votar-se. També és possible. Però en qualsevol cas, jo crec que per a mi sí que és una cosa sèria. Este matí he començat l'últim dia de campanya electoral en Pilar de la Horadada. Pilar de la Horadada és l'últim poble del nostre país, de la Comunitat Valenciana, al final. Per cert, estan al costat de Múrcia, però volen ser valencians, com nosaltres és així. Volen ser valencians i volen que visquem junts. Molt bona gent, la gent de Pilar de la Horadada. I ells mateixos me diuen, oye, está muy bien que te presentes por Castellón, porque todos somos valencianos. I és veritat, és que no entenen que n'hi ha que cosir aquesta comunitat, n'hi ha que cosir-la molt més, perquè està desvertebrant-se moltes vegades. S'ha desvertebrat ara, darrerament, a més, per un fet absolutament imperdonable, i és el tancament de Canal 9. Imperdonable! Però ja sabeu que Canal 9 tornarà, però un nou Canal 9, un Canal 9 de tots, de totes les comarques, de totes les províncies, de tots els ciutadans, plural, lliure i en valencià. I és emocionant vindre a Castelló perquè, efectivament, en Castelló resideixen fonamentalment els meus afectes. En aquesta província, en Morella i en Castelló. Però així en Castelló, molt especialment, així és on vaig conèixer Amparo, a la meva dona, així és on van néixer els meus fills. Per tant, així és on tinc un compromís especial, efectivament. Però
si algun polític vol alguna vegada representar dignament a tot un país, primer ha de començar representant i sent lleal a aquells que estan més prop seus. Perquè no se pot pensar només en la universalitat i no pensar en lo local, en lo teu i en lo més pròxim. Per tant, la lleialtat als orígens, la lleialtat als arrels, la lleialtat a la meva gent és la lleialtat que jo li tinc al meu país. Gràcies. Gràcies. Bueno, us volia dir una cosa, que en esta campanya electoral, bueno, abans de la campanya electoral, sabeu que a la llista de València hi ha algunes persones dedicades a la literatura. Està Fernando Delgado i està Carmen Amoraga, dos premis Planeta, Premi Nadal, dos persones reconegudes. I va haver alguns representants de la dreta que va dir, despectivament, va dir, Chimo quiere hacer de las Cortes una biblioteca. Jo vaig pensar, home, ja vos aniria bé llegir alguna cosa. Ja vos aniria bé. Ja vos aniria bé. Però veig a Josep, així davant, a Josep Palomero, que és escriptor i tantes altres coses, i veig... I és que en els llibres és on se troba la sabidoria, i en els llibres és on se troba la cultura, i la cultura ens fa lliures, i la cultura ens fa un poquet més savis, i la cultura ens fa aprendre per millorar la societat, la vida. I, efectivament, jo me sent absolutament concernit en el canvi cultural, perquè el canvi serà cultural o no serà. Però, tornant a la cultura, ho dic perquè, per a contar un poc la situació, vaig estar rellegint una novel·la meravellosa que és Conversación en la Catedral, de Vargas Llosa, i ahir vaig trobar un poc la filosofia de lo que és l'explicació del que ens ha passat. Allí estava Zabalita al començament, un personatge molt curiós, al començament de la novel·la, passejant pel Perú i diu ¿Cuándo se jodió el Perú? ¿Cuándo se jodió el Perú? Y yo penso, efectivamente, ¿cuándo se jodió la Comunidad Valenciana? ¿Y sabéis cuándo se jodió la Comunidad Valenciana? Zabalita no lo sabe, Zabalita no lo sabía, pero nosotros sí que lo sabemos. La Comunidad Valenciana se jodió cuando empezó a gobernar aquí el Partido Popular. Entonces se jodió la Comunidad Valenciana. Se jodió la Comunidad Valenciana cuando se pusieron las manos en las cajas de ahorro por parte del Partido Popular. Cambió la ley, puso las manos en las cajas y desaparecieron las cajas. Teníamos la tercera y la cuarta caja, teníamos Bancaja, tercera caja, teníamos la CAM. Ahora ¿sabéis lo que tenéis? Nada. Pero se jodió el asunto, se jodió la comunidad cuando cambiaron las leyes para aprovechar el negocio de la sanidad. Privatizaron la sanidad. Se jodió cuando pusieron el copago para los dependientes. Se jodió cuando acabaron creando un modelo de capitalismo especulativo y se le decía a los ciudadanos que dejaran los jóvenes de estudiar, los empresarios que dejaran las empresas, que aquí de lo que se trataba era de especular. Entonces se jodió la Comunidad Valenciana. I ara nosotros nos toca recuperar esta comunitat. Ens toca recuperar per una vegada per totes esta comunitat, esta terra, que com dia molt bé Amparo, esta terra té un enorme potencial, un potencial brillant, perquè tenim moltes coses que en altres llocs no tenen. I nosaltres tenim uns actius meravellosos, paisatgístics, monumentals, i tenim una capacitat empresarial, de treballadors, i això és el que tenim que posar en funcionament. El que no és possible és que el model econòmic que ens ha portat així se vulgui restaurar una altra vegada. Eixa no és la solució. La solució no és una drecera a la prosperitat. No hi ha dreceres a la prosperitat. La prosperitat s'alcança a través del treball, el sacrifici, les coses ben fetes i la dignitat i la decència. I el que han construït aquesta gent durant aquest temps és un sistema de valors que ha fracassat extraordinàriament. I per això ara tenim que reconstruir des de baix. Tenim que començar a reconstruir tot lo destruït, a generar una nova situació que passe en lo econòmic
per fer millor allò que sabem fer bé. Si nosaltres així tenim una agricultura que pot ser competitiva, però perquè l'agricultura sigui competitiva, que ho és, els llauradors tenen que poder viure de l'agricultura, que ara no poden. Perquè les empreses taulelleres, que són tan importants així, que hem perdut desgraciadament el 50% dels llocs de treball en aquests moments, tenen que tindre clarament un recolzament. No tenen que estar abandonades com estan ara per part del govern, que els ha posat, a més, dir Amparo, què ha fet Rajoy? Rajoy no ha fet res per Castelló. El que ha fet és posar més cànons, més impostos contra les empreses ceràmiques. Això és el que ha fet, l'únic que ha fet Rajoy. Però també és veritat que el futur no pot passar per la devaluació salarial constant. No pot passar el futur per aquests treballs des que ara lluïssen Fabra i Rajoy, que són treballs que no arriben a 600, 700 euros al mes, 400 euros al mes, o falsos autònoms que al final l'únic que fan és que una persona no pugui viure. Això no és el que volem, això no és el treball que volem. Tenim que fer un model econòmic que no estigui basat permanentment en la devaluació salarial, perquè per vendre en aquests mercats internacionals basats en els preus dels salaris, és evident que sempre estarem per baix. No podem competir ahir, no volem competir ahir. Volem treballs dignes. I escolta, senyor Rajoy, i escolta, senyor Fabra. El treball no és una mercaderia més. El treball és la dignitat de les persones i, per tant, tenim dret al treball. Pero mireu, el nostre Perú se jodió de verdad en la corrupció. En la corrupció, perquè ho dèiem abans Francesc, així no hi ha hagut un cas Fabra, un cas Brugal, un cas Nos, un cas Emarsa, un cas el que vulgueu. Milers i milers de casos. El més lamentable és difícil trobar-lo. Ara és rus. 1, 2, 3... Lamentable. Mentre la gent estava passant fam i dificultats, ell comptant bitllets de tots. Lamentable, vergonyós. Vergonyós. Però, escolta, si s'han atrevit en dues coses que són profundament indignes, en dues coses terribles. Robar-li als més pobres del món, com va fer Blasco. Robant la vidriola que la gent estava posant diners per enviar a Haití després del terratrèmol, i van robar els més pobres del món. O ells, alguns tan piadosos, van robar fins en la visita del papa. És que no tenen límit. Per tant, han guanyat eleccions durant anys i anys d'una manera il·lícita. Ho ha dit el jutge, no ho diem nosaltres, ho ha dit la policia, no ho diem nosaltres. Han guanyat les eleccions fent trampes. I ara s'ha acabat. Ara s'ha acabat. S'ha acabat. S'ha acabat. Hem de passar pàgina, però anem a passar pàgina, anem a començar una nova etapa, però en dues qüestions fonamentals. Una, per a que no torni a passar mai més, nosaltres, el nou govern de la Generalitat serà el primer govern que farà una auditoria ètica cada any per veure que no només s'actue d'acord amb la llei, sinó que a més s'actue exemplarment, perquè hi ha coses que, aunque siguin legals, no se poden fer, com per exemple ha fet l'alcaldessa de València, que, bueno, serà legal anar-se'n a Madrid i gastar-se 1.000 euros en una nit per a dormir. Per a dormir. Serà legal, però no és ètic, no se pot fer. Però a banda de l'auditoria que farem tots els anys per a que mai més torni a passar, en segon lloc, una qüestió que és fonamental, i és un pla per a recuperar tots els diners robats. Tenen que tornar tots els diners que han robat, tots! I en aquests diners, per a començar, perquè n'han robat molts, en aquests diners, per a començar, podem començar fent coses que farem des del primer dia quan estiguem al govern. Derogar el decret de copagament,
derogar aquest decret injust que fa que les persones majors, les persones amb discapacitat, estiguen absolutament obligades a renunciar a molts de serveis perquè no poden pagar-ho. Això és el primer que tenim que fer de només arribem al govern, com tenim que fer des del començament, posar l'educació en allò que és fonamental. Mireu, un país lliure, un país avançat, un país format, un país que és capaç de mirar el futur, és un país amb molt bona educació. I nosaltres sabeu què passa en aquest moment? Que tenim el 37% de fracàs escolar. Només Ceuta, hasta Melilla mos passa, només Ceuta té més fracàs escolar que nosaltres. I això com és possible? És possible, entre altres coses, perquè en aquests últims anys hi ha hagut un deterioro molt gran de l'ensenyament públic i hi ha 5.000 professors menys. Esta setmana he estat en distints pobles mirant barracons. 13.000 xiquets i xiquetes valencianes estan estudiant en barracons. I això no és possible mentre han fet grans fastos, mentre han fet coses que no serveixen per a res. Inclús han pagat per un projecte així en Castelló de Calatrava que mai s'ha fet. Van fer una maqueta, no sé quants milions d'euros. Però quina broma és esta? La broma és de que s'han gastat el que no teníem en el que no devíem. I a més, l'altre dia en un debat Fabra diu la deuda, no, la deuda no és importante. Jo dic que estos liberals porten un bullint mental total, perquè antes sempre hemos dit que la deuda era malvada. No, no, la deuda no es importante. Vamos a bajar los impuestos. 40.000 milions d'euros de deute. El 40% del nostre PIB de deute, la comunitat més endeutada d'Espanya. I sabeu el que és dramàtic? És la insolidaritat que això significa, perquè com diu ara que va baixar els impostos? Si es està pujant els impostos als nostres fills i als nostres nets, perquè aquesta deuda són impostos que es posen a aquells que encara no han nascut. Això és. Per això, que no vos enganyen ningú, en cants de sirena també de partits, diguem-ne, que se diuen progressistes, no? Perquè alguns també diuen que això de la deuda no importa, ho diuen altres. Home, és més raonable que ho diguen altres, antisistema, que se diuen antisistema, si antisistema no hi ha ningú, clar, quan ara ja són tots partits iguals, ara ja s'ha acabat, ara som tots iguals ja. Però, bueno, pots entendre que hi hagi gent que ho digui, no? Però, clar, que ho digui el partit, teòricament, liberal, doncs, bueno, és que no són liberals. I això és veritat. Jo crec que sí que a mi m'agradaria que en aquest país hi haguera un partit, com va ser el CDS en el seu moment, o un partit que tinguera una tendència liberal. Jo no soc liberal en aquest aspecte, però en moltes coses crec que és molt important atendre a l'economia i atendre la diversitat ideològica. Però és que aquesta gent no són liberals. Estos són autàrquics. Són, en molts de casos, no vull ofendre a ningú, però venen de la tradició que venen. I venen d'una tradició que no és liberal. I molts d'ells, i altres nous partits que venen ara, tampoc no venen de la tradició liberal. Per això jo vull, en tota claritat, vull demanar el vot a aquelles persones honrades que han votat alguna vegada al Partit Popular. Els demano que esta vegada voten al Partit Socialista, perquè no pot ser que una persona honrada vote a un partit deshonrat. Això no pot ser. Crec que estem, companyes i companys, amics, en un moment crucial per a la comunitat valenciana. Com vos he dit, sí, estem en un moment crucial per a la comunitat valenciana. És un moment en què hi ha que decidir d'una vegada per totes exactament quin camí agarrem. Però vos dic una cosa, la situació és d'emergència. En aquests moments el problema no està en la governabilitat, que diuen que malvados, rojos, què passarà, tal, tots els temors d'ells, no. L'únic temor que té que tindre, l'única por real que té que tindre la ciutadania de Castelló i de la Comunitat Valenciana és que continuï governant el PP. Això sí que seria terrible, terrible. Però ara és el moment crucial i hem de decidir. I no ens equivoquem. Així o serà Fabra president o seré jo en l'ajuda vostra president. I si sóc jo, sereu tots vosaltres president. Per tant, la cosa està clara. Tenim que dir-ho en claretat als ciutadans.
Quan més força tingui el Partit Socialista, el canvi serà més segur, més clar, més directe i més real. Més real. Jo respecte a tots els partits, el respecte, ho he fet en tota aquesta campanya, no he insultat a ningú, els he respectat, fins i tot he tingut que aguantar una caterva de mentires de Fabra una darrere l'altra, però talante. I hem estat així, tranquils, però la realitat en aquests moments és que no se pot arribar a les eleccions com han arribat molts de partits polítics. Uno, des de luego, absolutament acabat, perquè evidentment ens ha portat a la ruïna. Ja vos he descrit part de la ruïna. I altres han arribat d'una manera absolutament improvisada, com si això de les eleccions fos una broma, com si realment al final, escolta, doncs ens presentem, i l'altre dia li deia a un líder carismàtic d'estos d'ara que diu, ¿y qué haréis con las diputaciones? Y diu, bueno, yo en principio estoy de acuerdo con los socialistas, eso de que hay que eliminar y tal, pero bueno, cuando lleguemos ya veremos. Escolteu, a les eleccions se ve la lliçó presa. A les eleccions són un examen i tens que presentar-te i dir què vols fer i els ciutadans tenen que decidir. No, ja veurem què farem. Bueno, i si no és això, doncs una altra cosa. Un líder d'ací de Castelló, un dia, així a la Madalena, me diu, estàvem parlant sobre la peatonalització i li dic, i vosaltres què penseu de la peatonalització? I diu, no, això se reunirà al círculo de no sé on i entonces decidirem si se peatonalitza o no se peatonalitza. Home, escolta, un poc de serietat, però tu estàs a favor o estàs en contra? Perquè la política és saber decidir i saber orientar i saber dir-li a la gent què és el que tu penses. Després, clar que n'hi ha que comptar en tots, però si meitat del círculo diu una cosa i meitat del círculo diu l'altra, què farem? Peatonalitzarem o no peatonalitzarem? Home, un poc de serietat. Ens estem jugant en aquestes eleccions moltes coses i no se pot improvisar un programa electoral. Nosaltres tenim un programa electoral amb més de 2.000 mesures. Mesures consensuades, parlades en els sectors. Hem estat mesos i mesos parlant amb la gent. Jo porto 3 anys, des que m'han elegit secretari general, parlant amb milers de persones, fent una gira per la indústria i la innovació en tot el País Valencià. I vos tinc que dir una cosa, d'eixa gira per la innovació i la indústria vaig així molt fort i molt content perquè hi ha una energia i un potencial enorme en aquesta comunitat. Però això és el que hi ha que fer i presentar programes que se puguen pagar i no dir que tot és possible perquè tot no serà possible. Serietat, rigor, respecte als ciutadans. Això és el que es tracta. Per tant, aquesta eixida de la situació exigeix el màxim esforç i la màxima coherència. I per això nosaltres hem presentat un programa rigorós i per això nosaltres no improvisem, nosaltres tenim un programa seriós, un programa de govern realitzable. Altres no. I això tampoc no són unes eleccions secundàries. Sabeu que hi ha molta gent, alguns partits d'estos, que utilitzen aquestes eleccions com carreteres secundàries per arribar a l'autopista que són les eleccions generals. I les eleccions generals seran molt importants, segur, però des de l'Ajuntament de Castelló o des de la Generalitat Valenciana avui se pot millorar la vida de la gent molt més i molt més. Des de cada un d'aquests ajuntaments se pot veure perfectament que no és el mateix quan governa el Partit Socialista que quan governa la dreta. Se pot veure en molts, n'hi ha molts exemples, i no vaig a dir-ne més, però sí tenim uns quants alcaldes que han fet unes polítiques que els ciutadans, efectivament, no és igual, passes una ratlla, és un terme, és un altre, i si governa el Partit Socialista, poden haver llibres de text gratuït, poden haver escoles infantils, i a l'altre costat de la ratlla, doncs no. No, perquè així governa la dreta. Per tant, ens juguem molt en aquestes eleccions. Aquestes són les nostres eleccions, les eleccions que de veritat se poden canviar realment les coses. I en la Generalitat Valenciana ens juguem molt, perquè, mireu, en aquests moments els valencians tenim 12 punts menys de renta per càpita que la mitjana nacional i 18 punts menys de renta per càpita que la mitjana de les regions europees. Estem en una situació de pobresa i sabeu una cosa, necessitem el màxim de fortalesa i de liderat perquè hem de canviar la nostra relació amb Madrid. El govern d'Espanya d'una vegada per totes té que atendre les demandes lícites, les reivindicacions justes del poble valencià. I per això vos dic que
governe qui governe a Madrid, el president de la Generalitat Valenciana estarà sempre reivindicant allò que se mereix el nostre poble. El primer... Per damunt de cap altra consideració, per damunt de cap altra consideració partidista, per damunt de tot, perquè no pot continuar la cosa així. Vos ho dia abans, la Generalitat Valenciana en aquests moments és inviable, perquè recibim menys recursos des que ens pertoquen. En inversions ho contava abans Amparo. En 4 anys, el senyor Rajoy ha deixat d'invertir 500 milions d'euros a l'any en la Comunitat Valenciana. En moments de profunda crisi, tenint més paro que la mitjana nacional, han invertit menys. I això significa més de 10.000 llocs de treball menys cada any. Per tant, no estem parlant de guerres polítiques, no estem parlant de batalles entre els partits, és que cada decisió que se pren al final té un resultat en les persones concretes, en el treball, en l'educació, en la sanitat, en tot allò que és fonamental. Per això ens juguem molt en aquestes eleccions i crec que hem de convèncer als ciutadans que ara és l'oportunitat que aquest projecte vagi endavant. Mireu, aquest és un projecte honest, honrat. Jo l'únic que soc radical és en l'honradesa. En tot el rest crec que hi ha que dialogar. I he després en aquesta campanya 3 coses molt importants. O m'he reafirmat en 3 valors molt importants. Un, que és el diàleg. El diàleg va ser fonamental a partir d'aquestes eleccions. Molt de diàleg, però el diàleg és important permanentment per solucionar els problemes. Mireu, hi ha una forma de fer política que està basada en el diàleg i per això farem els pactes per la Comunitat Valenciana per eixir d'esta situació d'emergència entre empresaris, sindicats, universitats fonamentals, les universitats Amparo. Clar que sí, perquè tenim que marcar un canvi d'estratègia. Així se jodió el Perú, tenim que anar endavant, tenim que anar en una altra manera. No podem caure els mateixos errors. No pot ser aquest sistema productiu, tenim que canviar-lo. Doncs això ho tenim a fer des del diàleg. El diàleg, com va fer, per exemple, ara que veig a Tino, la UGT en la Ford. Mireu, la Ford se n'anava. I al final, gràcies al pacte en la Unió General de Treballadors, és possible i han creat 3.000 llocs de treball. Això és diàleg, diàleg, diàleg. I en aquest recorregut, en aquesta campanya, també m'he reafirmat en un altre valor que tenim els valencians, que és el nostre compromís. Mireu, els funcionaris, molts d'ells estan absolutament vilipendiats. Molts de funcionaris són, davant dels seus cercles, no cercles polítics, sinó cercles de... estan com dient-los que, bueno, ja sap, no. I no és veritat. Jo m'he trobat a mestres, professors, centenars de professors que estan treballant en barracons i que estan alçant l'educació en unes situacions de dificultat enormes. Se mereixen el nostre agraïment i el nostre reconeixement. O professionals de la medicina que estan en condicions molt difícils i estan ahí aguantant el sistema que se cau a trossos perquè no estan donant-lo allò que li correspon. O professionals en qualsevol lloc de l'administració que s'han vist desatesos perquè s'ha fet una administració massa partiditzada, han manat allí els del partit, no els que valien. Per això, aquest compromís, i el compromís en general de la societat, que vol canviar les coses, que és capaç en un moment determinat d'entendre que la seva prioritat no és la primera. Aquests valors són els que tenen que presidir el nostre govern. O també un valor que moltes vegades s'ha deixat caure, i és l'eficàcia. L'eficàcia, és fonamental l'eficàcia, perquè els recursos públics són escassos, són el fruit, a més, del treball de les persones a través dels impostos, i per tant tenim que ser escrupulosos absolutament en com se gasten els diners. I hi ha que ser eficaços i eficients. I eficients en una sanitat pública, Ignacio, que anem a convertir en universal, gratuïta i sempre pública per a tots els ciutadans. Però eficaç, en eficàcia, buscant els estalvis que calgui. Claro que sí, nosaltres volem fer una administració i un govern eficaç, eficient. I per això també hem de reivindicar el paper de la gestió de l'economia per part
del Partit Socialista. Moltes vegades s'ha dit que la dreta governa bé l'economia. Bueno, en la Comunitat Valenciana, visto lo visto, que vagi Déu i que ho vegi impossible. La dreta, gestió econòmica de la dreta, 40.000 milions d'euros de deute. Gestió econòmica de la dreta, 12% menys de renta per càpita. Gestió econòmica de la dreta, liquidació del sistema financer valencià. Gestió de la dreta, 10 punts menys de PIB industrial. Voleu més? No fa falta. No fa falta. Han desacreditat l'acció de govern i, a més, sabeu el que han fet? Han sigut profundament intervencionistes, han fet parcs temàtics, han fet coses que no té que fer la iniciativa pública, que això és una cosa de la iniciativa privada. Però això ha d'acabar i hem de passar pàgina. I ara ja estem en aquest moment. El moment final. Este és el moment final. Jo vull acabar demanant-vos un pas més. Ens queden molt poques hores, però sabeu que una cosa és la campanya, esta que fem, i l'altra és la campanya de veritat. I la campanya de veritat entra a les cases, entra a les famílies, entra als amics. I ahir vos demano l'últim esforç. Perquè de veritat, vos ho dic en el cor a la mà, jo el que vull és deixar un país millor del que me vaig a trobar. Perquè nosaltres tenim que deixar als nostres fills un país millor del que ens hem trobat. Perquè on està escrit, com ara està dient i ara molts d'ideòlegs de la dreta, que els nostres fills tenen que viure pitjor que nosaltres? On està escrit? Tenim que canviar-ho, perquè això sí que és una enorme irresponsabilitat. I des d'aquest convenciment que vull deixar un país millor del que m'he trobat, assumisc en aquests moments la voluntat de tantes persones de tot el país, de tota la Comunitat Valenciana, que durant aquests dies m'han animat, m'han recolzat per a ser president de la Generalitat. Des d'aquesta convicció, vos dic, i ho dic mirant a persones que no sou del partit, com Pedro i com molts altres, este és un projecte de tots i per a tots. És un projecte obert, és un projecte de país, de comunitat, de ciutadania. És un projecte que vol reconstruir aquesta comunitat. Anem a arreglar-ho, però anem a arreglar entre tots, amb força, amb convicció i amb paro. Castelló s'arreglarà i s'arreglaran els pobles de tota la província. S'arreglaran en la vostra força, en el vostre ànim, en el vostre carinyo. Moltes gràcies, Castelló! Estic orgullós de vosaltres! Gràcies, Castelló! Gràcies! Gràcies!